Sí, aquesta era una mica la idea, sobretot perquè la meva experiència com a director i com a guionista era nul·la fins a aquest any. És a dir, jo vinc de la crítica de cine, de la locució radiofònica, i sempre m'havia plantejat el cine com això, no? Com un acompanyament, podríem dir, a les pel·lícules, a les sèries, a tot. Llavors, de sobte, aquest any va ser... ho portava rumiant des de feia temps, però va sorgir la idea d'estudiar cine per fer cine, no? I aleshores em vaig trobar amb la dificultat de que passar d'estar tancat sempre escrivint crítiques i tancat també en un estudi de ràdio, no? Parlant sobre cine, a dirigir equips, no? O sigui, fer cine és dirigir equips, i em vaig trobar amb aquesta complicació amb un treball de fi de postgrau de direcció de l'ESCAC. És a dir, el Holt surt d'aquí una mica, no? És com aprofitar aquest treball de postgrau per fer un curt. Sí, totalment. És a dir, una de les coses que he après d'aquest primer curtmetratge és que... perquè jo soc una persona molt obsessiva, i em vaig trobar amb aquesta necessitat de controlar la posada en escena, de controlar tot el que estava fent, i a mesura que vas fent el curtmetratge, durant tot el procés, des de que l'escrius fins que l'estàs muntant, et dones compte que no té sentit pràcticament, no? Aquesta idea de voler controlar tots els elements, perquè és el teu primer curt, això és el primer, i després que... Com dir-ho? És a dir, és un moment on el que més aprens és el que et pot oferir l'actriu, el que et pot oferir l'actor. Llavors, el que m'emporto de Holt en aquest sentit és que el millor que et pot donar, o el millor que m'ha donat Holt, és el fet de que la Paula, la protagonista, doncs pogués aportar coses que s'escapaven del guió. I estar atent per aprofitar aquestes petites improvisacions i aplicar-les al curt, no? Concretament una escena on hi havia diàleg entre la segrestada i el segrestador, i de sobte, abans de sortir a set, en una escena clau on ella està encadenada, la protagonista està encadenada, i ha de trobar algun moment per poder fugir de l'espai on està segrestada, doncs actriu i actor van resoldre aquest moment sense cap diàleg. I clar, jo portava potser 17 versions de guió on ells parlaven. Em vaig adonar que era molt més important això que el que podia haver escrit jo tancat a casa meva, una mica com quan fas crítiques de cinema, no? Que estàs tancat i et fas tu una mica la teva olla i la teva palla mental sobre una pel·lícula. Doncs no, al final dirigir cine és dirigir equips i escoltar aquests equips, el que et poden oferir, no? I veure com això pots aprofitar en la posada en escena d'un curtmetratge de terror com Holt. Sí, és a dir, també una de les coses que he après, i ho diuen a totes les acadèmies o qualsevol persona que ha fet cine, no? Que el cinema s'escriu 3 vegades. Quan fas el guió, quan rodes i quan edites. I a l'inici, doncs, en l'escriptura del guió havíem de trobar una persona que s'adaptés a aquest guió, on la segrestada no era anem a dir, la típica final girl sexualitzada que la ubiques en un espai concret per produir una sèrie de sensacions, sinó al contrari, volíem un personatge amb una força, amb una energia, que va ser la Paula, que al final, gràcies a la Paula vam poder trobar aquest personatge, però l'estructura i el guió que tenia Holt, que al final és molt bàsica, és una història d'un segrest, no? D'una persona que ha d'escapar d'un espai tancat i fosc, es va anar modificant justament gràcies a la protagonista, no? I després, evidentment, l'última part de reescriptura, la del muntatge amb l'Álvaro Bonachera, allà és on vam poder acabar de transformar el curtmetratge i donar-li una atmosfera, donar-li un treball de mirada, que també és una de les coses, crec, més importants des del punt de vista de la direcció, no? Com tu treballes una mirada que no es manifesta una vegada, sinó que té com una cadència, no? I a través d'aquesta mirada et pots formular preguntes, no només sobre el que passa a la narració,
sinó també sobre què som, què ens preocupa, quines inquietuds tenim. Sí, és a dir, hi havia uns diàlegs, però gràcies al treball d'assaig, perquè l'assaig va ser molt clau i en aquest sentit el treball que un dels millors profes que vaig tenir a l'ESCAC, l'Adrián de Núñez, i també a través de la meva parella, la Maria, vam estar pensant molt quins exercicis podien fer l'actriu i l'actor abans de sortir a set, perquè tota aquesta narració d'alguna manera pogués respirar per si sola. És a dir, que no... D'entrada amb la part del guió, dels diàlegs, no? La part dels diàlegs va quedar suprimida perquè en un assaig doncs, vam veure que era millor que tot es pogués resoldre a través de la mirada, no? Que, com deies, és aquest canal, aquesta eina que ens permet explicar les coses doncs, sense necessitat de paraules, no? I en aquest sentit, molt agraït a l'Adrián i a la Maria doncs, perquè per poder veure aquestes coses i sobretot poder-les identificar abans de sortir al set i de fer el que se suposava que havia de fer, no? És a dir, tenir aquest petit marge per poder millorar el projecte durant el rodatge. Això va ser clau i és un dels aprenentatges que m'emporto de cara a futurs treballs cinematogràfics. Doncs molt content per la trajectòria que està tenint Hold, perquè vam ser nominades a millor curt d'estudiant a l'Spooky Horror d'Orlando i evidentment super contents per estar aquí a Molins, perquè per mi Molins és un festival que m'ha vist créixer com a espectador, com a cinèfil, com a cinèfag també, com a fan del terror i el thriller i el fantàstic, on he pogut entrevistar a personalitats del món del cinema, el compositor Joan Valent o aquest any a la Marta Argarona, i també per mi sempre serà el festival on vaig poder descobrir Terciopelo Azul en pantalla gran, no? Llavors que de sobte Molins m'aculli doncs, com un festival on puc projectar el meu primer curt com a director després de tants anys a la crítica és un honor. O sigui, és com, d'alguna manera, com tornar a casa. Hòstia, bona pregunta. La pantalla gran. Jo espero que la pantalla gran mai mori, que no quedi com una relíquia de museu i que vagi de la mà, no? Que en el difícil camí del cine les plataformes i les estrenes en sala doncs, puguin estar equilibrades. Però, evidentment, sempre és una preocupació, no? O sigui, jo crec que ens preocupa a tots. Pensar que el cine doncs, cada cop es va arraconant a l'espai domèstic i que deixa de ser una experiència col·lectiva, no col·lectiva com pot ser a casa, amb la teva parella o la teva família o els teus fills, sinó com l'experiència en sala, i en això citaré a Víctor Erice, que li van donar un premi fa poc a Donòstia, al festival al Cinema al Dia, i va dir que és tan important, no? que el cinema doncs, mantingui aquesta flama de l'experiència col·lectiva, no? L'experiència plural a les sales, que això no mori mai. Jo sí, és a dir, com a crític, ja no com a crític, perquè a vegades també l'etiqueta del crític és una mica com una cosa que portes a l'esquena. Com a espectador, al final descobreixes el plaer en propostes super diferents, no? El terror elevado o art horror, no? Que se li diu, jo crec que és interessant també veure-ho com una trajectòria que no només forma part del cinema contemporani, de pel·lícules com The Witch, de Robert Eggers o com Hereditary de Ari Aster, sinó que també hi ha un art horror i un elevated horror que acompanya tota la història del cine, no? És a dir, fins a quin punt les pel·lícules de Dreyer o de Hans Christensen, mudes, o pel·lícules que, pues, no sé, La possessió de Zulawski, fins a quin punt aquest cine pues, no deixa de ser art horror, no? Horror elevado, d'alguna manera. Jo crec que el terror és un espai de trobada, és un lloc on podem descobrir les nostres pors, les nostres inquietuds, les nostres ansietats, i
Llavors les etiquetes juguen una mica en contra d'això, no? Però, no sé, jo crec que és un espai on podem sentir una part nostra reflectida a la pantalla, reflexada a la pantalla. Sí, ara, és a dir, bueno, crec que és interessant, no?, pensar en el paper de la crítica avui en dia i quins focs pot anar apagant la crítica avui en dia. Que no quedi com una mica l'home del temps del cinema, de aquí tenim els personatges, la narrativa, l'estructura i aquesta pel·lícula és així i jo dono la meva opinió. És a dir, jo crec que hem de lluitar una mica contra aquest Carlos Bollero que tan mal ha fet una mica el sector de la crítica i veure fins a quin punt pot anar a buscar qüestions i preocupacions contemporànies com el fenomen o la qüestió queer, les qüestions de desigualtats socials, la política, com la crítica pot anar a atacar aquests focus, no? El cine tradicionalment, o potser no tradicionalment, però el cine a vegades ha posat la figura del crític com una espècie de persona, com un borinot que sempre està tocant els nassos, no? Shyamalan, crec que la pel·lícula de La joven del agua posava en el paper de Paul Giamatti un crític com que mereixia morir d'una forma terrible pel monstre, no? Però després trobes una pel·lícula com Malditos Bastardos de Tarantino, on el crític és un heroi. Michael Fassbender mor com un heroi de guerra i ell ve d'escriure llibres sobre el cinema alemany, no? I crec que és bonic també doncs, que el cinema doni aquesta visió de la crítica. De fet, Tarantino, la pròxima pel·li que farà, que estrenarà, és de movie crític, no? És a dir, en aquest sentit, penso que tots els que escrivim i repensem el cinema, intentem apropar cultura a l'usuari, que al final és el sentit últim de la crítica, ens veiem representat per un mestre com Quentin Tarantino en la que diu que és la seva última pel·lícula, que esperem que no. M'encantaria fer més curts, m'encantaria fer el meu primer llarg, però crec que ara el camí a seguir és seguir explorant la part de la crítica i de l'escriptura cinematogràfica i amb una mica de sort doncs, poder tornar a invocar, a conjurar un equip i que surti un segon projecte, que penso que tindria més sentit que fos un curt que no un llarg, perquè encara em queda moltíssim per aprendre.